Clar, el que feu és una proposta, diguem, perquè l'entenguen els nostres telespectadors, una mena de beques, d'ajudes que donaria l'Ajuntament, perquè, bueno, tots sabem els greus problemes, per exemple, que hi ha en quant al transport ferroviari, la falta de línies, de connexió, sobretot si baixeu cap a la zona de Castelló capital per anar a la Universitat Jaume I o si tingueu ja que marxar cap a València. Ja tenim problemes entre Castelló i València, de sobre coneguts són els problemes de transport que tenim des de Castelló fins a les comarques del nord de la província. Entenc que aquestes beques tenen un objectiu de ficar-se en marxa, com tu bé dies, als pressupostos de 2022 perquè són molt necessàries. Sí, així és, Minerva, serien ja per a pressupostar-les per l'any 2022 i que el municipi i sobretot les persones beneficiàries podrien beneficiar ja l'any vinent. Això és una proposta que fem des del PSOE de Penyíscola, que estem, cal recordar, en l'oposició, però la nostra feina a través de l'oposició és fiscalitzar i també aportar propostes constructives i no destructives per a la nostra població. I, per tant, considerem que és una mesura molt necessària al nostre municipi que mai s'ha dut a terme i que ara, millor que mai, la haurien de portar a terme. Este tipus d'ajudes suposa que arranca el curs escolar, per dir-ho així, també comencen a activar-se les noves propostes. Quins són els objectius primers que teniu com a equip de l'oposició per a treballar en el que és l'inici del curs polític al vostre ajuntament? Quines són, no sé, les necessitats més importants, encara que ara que heu tingut aquests dies de festes no normalitzades del tot, però que teniu les vostres festes patronals que acaben de finalitzar, però el curs arranca i se teniu que ficar al 100%. El curs arranca i nosaltres continuem treballant, malgrat que encara a dia d'avui estem en festes, unes festes normalitzades en la situació que estem vivint, però durant aquest estiu hem continuat treballant per aportar propostes, escoltar el veïnat de la nostra població i que no sols siguin les propostes del PSOE de Penyíscola, sinó també propostes que ens reivindiquen els veïns, com per exemple una altra de les propostes que anem a portar en els pressupostos participatius polítics, que podríem dir per a l'Ajuntament de Penyíscola, és l'habilitació de la passarel·la al barranc de Montxells. Vos explique i vos faig 2 cèntims d'aquesta reivindicació, i és que ens van arribar queixes dels veïns dels voltants de l'Avinguda Estació. En primer lloc, ens van reivindicar que l'any 2016 l'equip de govern es va comprometre a través dels pressupostos participatius a realitzar el que és un asfaltat. A dia d'avui no s'ha executat el 100% d'estar asfaltat i l'exigim als pressupostos d'enguany perquè és molt necessari, sobretot que per accedir a casa tinguin aquestes molèsties tant en clots, vaivens, no sobretot en la pròpia carretera. A més, l'equip de govern en l'anterior legislatura i prop de celebrar-se les noves eleccions es va comprometre a habilitar el que és un pont, una passarel·la, i a més tenim un escrit que el vull ensenyar així i que en l'anterior junta de portaveus ja ho vam tratar i que es comprometia a habilitar aquesta passarel·la per a que els veïns de les immediacions de l'Avinguda Estació poden accedir i aplegar el que és el nucli urbà sense cap perill, i exigim que en aquests pressupostos de l'any 2022 puguen habilitar aquesta partida pressupostària. A més, també es van comprometre a el que és la incorporació de la fibra òptica en aquesta zona. Evidentment, i ara més en la pandèmia que estem vivint, és necessari tindre una bona connexió a internet, i aquests veïns el que hem fet és recollir les queixes i portar-les als pressupostos participatius polítics, com bé dit, de l'Ajuntament de Penyíscola. A part, també per adelantar, anem a sol·licitar que s'il·lumine el que és el bordillo de l'Ajuntament de Penyíscola, perquè com bé vam poder veure en l'anterior legislatura, va haver moltíssima guerra, moltíssima alarma social que va crear el Partit Popular sobre la nova execució de la CV 141. Ara, de forma paral·lela, instal·len el que és un bordillo i considerem que aquest bordillo de l'Ajuntament de Penyíscola tindria que estar il·luminat de la millor forma possible per a evitar qualsevol accident. A més, també anem a sol·licitar en els pressupostos de l'any 2022 que es finalitzi el que és la urbanització de Capblanc, que l'Ajuntament
de forma directa avala la gestió, que després se podrà revertir el que són a través de les quotes del veïnat, però tenim una urbanització parada des de fa més de 30 anys. Sí que és cert que en l'actual temporal que vam tindre farà un any vam sol·licitar des del PSOE de Penyíscola el que és l'habilitació d'un camí alternatiu per a poder accedir a la zona sud del nostre municipi, però nosaltres considerem que se tenen que acabar d'executar aquestes obres, aquesta urbanització, i ho anem a sol·licitar també en els pressupostos participatius, com també el que és la redacció i elaboració d'un pla general d'ordenació urbana que ens permetisca el que és el poble de Penyíscola créixer de forma urbanística, ja que actualment estem estancats, estem en un pla de l'any 1977, són dels pocs municipis d'Espanya que tenim un pla general d'ordenació urbana. S'han gastat moltíssims diners, no vaig a citar la xifra en concret perquè tinc hasta vergonya ajena, ja que tenim que apostar també per aquestes cosetes que no se veuen i que són tan importants per al nostre municipi. Tinc moltíssimes propostes més i sobretot una que hem estat valorant en el grup municipal és sol·licitar que l'Ajuntament de Penyíscola signe un conveni amb la Conselleria d'Educació perquè poguéssim tindre una escola infantil. Una escola infantil que abarca el que és les edats de 0 a 3 anys. Sabem que, sobretot, de 0 a 2 anys la població tindrà el que són les ajudes de la Generalitat Valenciana i de 2 a 3 anys aquesta escolarització és gratuïta i considerem que és molt important que per al nostre municipi tinga aquest servici. Per això sí que se tindrà que habilitar en temps i forma el que és el conveni amb la Conselleria d'Educació i, a part, l'Ajuntament de Penyíscola, evidentment, tindrem que aportar una partida pressupostària per a poder sufragar aquestes despeses a nivell municipal.